arriba el moment de resoldre els vostres dubtes existencials, de compartir les merdes de totes i tots i tirar de la cadena amb orgull i sentiment. Oh, sí. Benvinguts al consultori de l'excusat! Sí, molt bé. Sí. Anem amb la primera consulta que ens arriba per via Instagram de arroba... Istilles, és complicat. Istilles. És en anglès. Istilles. International Consulting. I diu així el missatge. La figa es diu figa perquè s'assembla a la fruita o la fruita es diu figa perquè s'assembla al potorro? Dubte existencial d'un servidor per a la secció de l'excusat. Vale, ja estem a travega. Què va ser primer, l'ou o la gallina? A veure, una coseta, una coseta. Què tal si fem primer tots els xistes cunyadescos, se'ls llevem de damunt i ja després resoldrem el dubte de, del nostre amic, vale? Anem primer amb els xistes. Val, vinga, vinga, anem. Va. A veure, vinga, quina manera més dolça de calfar-se el cap. A esta consulta se li pot traure molt de suquet. A mi m'agrada molt menjar-me-les. Les de menjar, vull dir... m'agraden les dos. Sí. Molt bé, molt bé. Fins així, els xistes cunyadescos. Moltes gràcies. Ara, la resposta. La resposta és, evidentment, el nom es deu a la figa. A la figa vull dir al fruit de la figuera. I per què? Per què es produeixen aquestes coses? Però bueno, això ve de la tradició popular, perquè antigament parlar de temes sexuals i dels òrgans sexuals estava prou mal vist. Aleshores, el poble ha anat conformant tota una riquesa lèxica trobant similituds amb ixe òrgan sexual, amb elements de la terra, elements del mar, no? La clòxina, la figa... Al final és una manera de parlar de les coses, però sense utilitzar una altra paraula més malsonant. I això és una riquesa que tenim en la nostra llengua. És de veres, forma part de la picaresca espanyola. Exacte. I per això podem trobar tants noms, no? No sé, se m'ocorreix així un poc per damunt. Emparrusa, xona, xumino, cony, patatona, clòxina, madalena, ensaïma, valenciana i molts més que no sabem però que ens podeu fer arribar per via missatge, sense problema. Via missatge o... Héctor, s'han acabat els xistes. Gràcies. Vale. Tirem de la cadena? Tirem de la cadena. La sessió de l'excusat. Molt bé, molt bé. Seguim així al consultori. Ara anem amb la segona consulta. També és un missatge d'Instagram. I és de Jusito93, que diu així. Per què no es designen a l'atzar càrrecs com el de president del govern? A veure, Héctor, no diguem que ja no anàvem a llegir més consultes de Jusito. Què està passant? Bueno, és que esta és una nova i a mi m'ha paregut interessant. Però jo no sé, què diu a Jusito, que està crescent. Cada dia està més fort. Pues sí, la veritat és que sí. La resposta la vaig a resoldre ja. És molt fàcil, Jusito. Si això passara, podria ser que algun dia fores tu el president del govern. I això, Jusito, els que estan dalt, els que manen de veritat, no poden consentir-ho. Perquè tu, Jusito, amb la teua capacitat mental, amb les teues preguntes, clar, segur que posaries el sistema pates per amunt. Exacte. I això, els que manen no poden consentir-ho. No els interessa, Jusito, no els interessa. Però encara i tot... Clar que sí, perquè no, Jusito for president! Pues sí, Jusito for president! Molt bé! Home, pues per lo que n'hi ha, la veritat és que jo apoyaria Jusito. No sé, m'agrada. Se fa preguntes, Jusito. Clar. Un tio que reflexiona. És curiós i és un home bo, sí. Pues sí, no sé, vosaltres sabeu si n'hi ha requisits per a ser president del govern, no? Requisits? Perquè sí. Perquè jo no ho sé, quins podrien ser? Jo me sé uno. Anem a inventar-se-los. Que els ulls, que el blanc dels ulls siga blanc, és a dir, que no vaig a fumar i que tinga bona salut, vaja. Molt bé. Molt bé, que tinga bona salut. Una altra. Sí, vinga. Que el coll no acabi en punta. Això, que tinga cap, per favor. Molt bé, molt bé. Que les cames li arriben a terra. No te passes, tio, això no vale. Ah, no? Que també van en caire de rodes, claro, se mereixen ser presidents, també. Perdona, que se la borrem. Xapa, tio. Vale, fora. Xapa, tio. Echenique for president. Exacte. Madre meva, quin president, eh? Ojalá. Bueno. Una altra. Que li pesen les selles. Que li pesen o que no li pesen.
És que si li pesen és un tio agressiu. Magres of normal, tio. Magres of normal. Que si li pesen és un tio així agressiu. Volem que siga una persona alegre, el president del govern. Pues que no li pesen. Vale, clar, que no li pesen les elles. Que tinga sentit del ritme. Això no estaria mal. Que sàpiga ballar. Fer unes palmetes. Fer unes palmetes, claro. Que xiule. Bueno, ja ho has vist, Jusito. Qui podria ser president del govern? I diu: todos menos tú, todos menos tú. I tu pregunten a la secció de l'excusat, yeah, com un idiota per a tornar a sentir. Oh yeah. Respostes i respostes que et porten per bon camí. Molt bé, tirem de la cadena.